Durante los primeros años del segle XIX, el clima fred de llavors y las condiciones de las comarques de l'Alcoyà, el Comtat y la Foia de Castalla van fer que muchos habitantes del interior de Alacantí descubrieran una nueva forma de guanyar-se la vida. Van néixer així el sector gelater, era una zona que sol rebre precipitaciones en forma de neu durante l'hivern. La proliferación de pous de neu pels termes municipals de les localitats ubicades a major altitud facilitaba una tasca que, dos segles després, encara forma part de l'ocupació de centenars de persones a l'interior alacantí. La tradició gelatera encara es manté activa a diverses poblacions de l'Alcoyà, el Comtat i la Foia de Castalla, i especialment a la Vila d'Ibi. Precisament, aquest cap de setmana s'ha celebrat a la població la seva tradicional Festa dels Geladors, mitjançant la qual els integrants del gremi divulguen els seus productes al temps que s'acomiaden de la seva població. Molts d'ells enceten la temporada de vendes ja al mes de març i ho fan comercialitzant els seus productes en persona per tota Espanya i també part de l'estranger. Estem tot, venim la meitat dels geladors en hivern a passar-ho així al poble, i ara ja partim tots, cada un al seu poble, a començar la temporada. I després que fan i vin invern, se'n veniu tots en invern? Doncs pues molts ja tanquem els negocis i molt venim així. Portem en el cor, sí. Que mos passa molt fred, es deixem la playa, o el poble estem i tornem. Unes estan molt llargs, els altres estan propet, però tots volem tornar. Vaig i torne, tu on estàs? En Ciudad Real. Pues a veure, això d'anar i tornar no està molt a prop, no? No, està un poc lluntet i fa molts anys que estem allí, ja fa... Això ve de mi abuelo i jo soc la tercera generació i ara ja va per la quarta generació, que és la meva filla i el meu gendre. La teva filla també continua en el vostre negoci, no? Sí. El negoci de gelat. Sí, ells també estan allí. Estem allí duro que te pego. És dur anar-se'n i tornar i estar així allà? Home, és anar allí a fer feina, el pitjor és que t'entens que anar. Però, vamos, totes les feines són dures i n'hi ha que anar. A pesar de que Ibi és una localitat eminentment industrial, el gelater és un dels sectors més volguts a la població i, de fet, la festa ha comptat amb una elevada participació de la societat iberuda. Entre els principals protagonistes es troben els xiquets de la població, per als quals es programen activitats i jocs específics. Ibi porta vora 80 anys celebrant aquesta festivitat, ja convertida en tradició, tot i que l'acte es va perdre durant 30 anys al segle XX. Amb la Festa dels Geladors, famílies que porten fins a 4 generacions produint gelats s'acomiaden de la seva població fins que passa el proper estiu, en el que esperen bones vendes. El gelat és recomanable, però vamos, que no ho dic jo perquè estiga defendent lo nostre, sinó perquè diuen que el gelat en qualsevol època de l'any és bo. El que no és bo és que se te gelen els peus o la gola, entonces ja, però el gelat per dins, la veritat és que vamos, podem dir que és un dels millors superaliments pels 12 mesos de l'any. I en IBE tenim la sort de poder disfrutar-los i després també de poder exportar-los a tots els racons d'Espanya i d'altres països. Ja n'hi ha d'ells que pràcticament estan tot l'any fora, però sabem que ara anem de cara al bon temps i és on ells han de dedicar les seves forces a fer la preparació, perquè no estem parlant d'un gelat fabricat de forma empresarial, sinó de forma artesanal, en la qual el gelat quan arriba a la teva mà té un procés i aquest procés és molt laboriós. Quan la fabricació és artesanal es busquen els ingredients que pràcticament hem utilitzat tota la vida, en la qual estem fugint de tots els components químics que al final el que busquen és que aquest gelat dure molt de temps, però ja es dic, no n'hi ha comparació. L'Associació de Gelaters Iberuts ha fet d'aquesta tradició una de les banderes de la seva presència a la població des de fa més de 200 anys.